conceptets, pertinences. Cadascú té una vida i també que s'hi està, un talent a la mida del que va malgastar, un desig que intimida i no es pot abastar, o un rampell suïcida. Balanç. Al fons de l'home sempre hi ha la por, recòndita com un petit insecte, por de quedar-se sol amb la perfecta inanitat de ser-hi. El fals cupó de l'amistat eclipsa el seu aspecte fonamental, un simi nu i abjecte, un peix que s'enamora de l'arpó. Aniversari. Un sol d'hivern que brilla sense amor, com les cançons profundes, no ens empara. Ens estimem amb una força vara i recelosa. Demanar un favor és trepitjar de nit una glacera. Ja m'està bé, ja no vull ser com era. Al fons de mi hi ha un arbre que no mor. Diumenge. És una ciutat inundada de fulles, és una lleganya d'un gat de carrer i un pub irlandès on de cop et despulles d'un jo petulant per xerrar amb el cambrer, que si s'adonava d'aquest sacrifici ja no et parlaria. Demà qui seré? El got escurat és només un indici. Intermitent. Si ets fuster, fins i tot quan és festa, ets fuster. Si ets poeta, potser ho ets un cop per setmana. No ho sé, és un còndor que et pica la cresta quan empaites un vers. Ho saps fer cada mes o cada any. I la resta de temps, ets fuster. Quarantena, a partir d'una idea d'Adam Zagajewski. L'únic que tens al final és una mirada. Sempre pots veure més del que pots tocar. És un tudó, un pinçar borronell o un tocar. És el que veus pel forat de la filferrada que unes xicrandes poden enderrocar si el desig s'hi aboca, si el pots abocar a la mirada. Tornada. De tots els llocs on has estat, què ens portes? Vols un suc de pera o un whisky? Som al teu costat, estaquirots senils de cera o criatures del subsol. I tu, que saps on neix el sol, has travessat la nit sencera.